Hola, ¿qué tal? Este vídeo es de DynamoDB en configuración local. DynamoDB es una base de datos no SQL de AWS, més un script de gestió d'usuaris. És la demo que anem a fer totalment en local i sense backend. Aquest projecte et permet treballar amb Amazon DynamoDB local mitjançant un script que automatitza la creació de taules, inserció, exportació, importació i consulta d'usuaris ficticis, ideal per a entorns de desenvolupament, proves i educatius, que és el nostre cas. Això és un repositori, deixaré la URL en la descripció. Què és DynamoDB local? És una versió local del servei de bases de dades no SQL d'Amazon. Permet desenvolupar i fer proves sense connexió a internet ni accés a Amazon Web Services real. El contenidor así en esta URL, en el Docker Hub, i el que anem a fer és llançar el DynamoDB en local amb Docker, i per això executarem esta comanda. Pots accedir a través del localhost 8000 i no té persistència de dades, és simplement per a proves. Per a comprovar que funciona podem fer el curl. Anem allà i anem a veure sudo i ahí està la comanda, i bé, ja tenim el contenidor en marxa, el Docker Run. Anem a veure que efectivament està funcionant. No podem anar directament al localhost 8000 i veureu perquè no és una pàgina web, està en marxa el servei. Ho fem a través de la crida del curl i efectivament funciona perfectament. I és el servei d'Amazon Web Services en certificat, en fi, funciona perfectament. Què és AWS CLI? Amazon Web Service Commands Line Interface. És una interfície en línia de comandes per a interactuar amb Amazon, amb AWS. Això s'ha d'instal·lar en qualsevol cas, i en la terminal podem configurar i interactuar amb els serveis d'Amazon Web Services. Per a què serveix? Pots administrar recursos, pots automatitzar tasques, pots executar scripts per fer operacions repetitives, integrar AWS en processos de DevOps i CI/CD. Com s'instal·la? S'instà. Jo en principi el tinc instal·lat i seria això. En el cas d'Ubuntu Debian s'instal·la. En Windows també tenim per a com s'instal·la. La comprovació de que el tenim instal·lat podria ser esta, que si a cas la fem i res. Efectivament, la tenim instal·lada. Anem a continuar. Com funciona l'script? Aquest script crea una taula DynamoDB anomenada usuaris, insereix 20 usuaris ficticis amb nom i edat, mostra un menú interactiu amb les operacions que es poden fer: llistar, exportar, importar, filtrar, cercar i eixir. I els requisits és tindre AWS CLI instal·lat i JQ per a processar el fitxer JSON, i ja està. Configuració automàtica d'Amazon Web Services
ja gestionada, val? Dins l'script, i així està, val? S'estableixen aquestes variables, val? Que són fictícies, val? Així posa una arreu com a clau, una arreu, i també utilitza el endpoint, val? Que és el que ja havíem vist, el localhost 8000, i la regió, pues, esta. Com s'executa? A veure, com executar-lo. Ara hem llançat el contenidor, val, d'acord. Entonces, val, anem a continuar. El que tenim que fer és copiar la URL del repositori i, clar, anem a treballar així en local, val? Sí, me'n puge un nivell i faig git clone, val? I esta URL, vale. El camí destí Dynamo ja existeix, bueno, ja existia. I res, pues, simplement entre, val? I dins de Dynamo, pues, vaig a, bueno, fer una cosa prèvia, que encara que jo crec que ja la tinc fet, però bueno, en realitat s'ha de donar permisos d'execució, val? Per a l'script, a veure on estava, sí, en donar permisos d'execució a l'script, val? I bueno, a veure, vale. Bueno, tinc un problema, i és que no existeix, val? Pues res, vaig a tornar arrere i sudo vaig a forçar, val? A eliminar, vale, eliminem la carpeta, no sé per què faltava un fitxer, i faig el git clone. Ara sí que, bueno, i cd Dynamo, i ara sí que està, val? El LSH, vale, no, vale, és que no es diu igual, vale, modificaré això, val? En el repositori, vale, al final l'acertarem, modificaré, que això estava mal, en el repositori, vale, l'hem fet executable i bueno, anem a simplement executar l'script i així el tenim, creant la taula d'usuaris, val? Pues així era 2 punts Q, vale, pues ja s'han creat, així estan usuaris, bueno, el codi està ahí perquè es pugui veure, no? El codi de l'script, si acas l'ensenyaré, però bueno, s'han creat els 20 usuaris. A veure, per exemple, què podíem fer? Export, pues s'ha exportat a un fitxer que es diu usuaris JSON. Vaig a fer import, bueno, no, vaig a fer llistar, pues eixos, vaig a fer import, i n'hi havia una que es deia usuaris JSON, vale, jo crec que sí, a veure, usuaris JSON, val?
efectivament, i està important, pues ja està. I bueno, per exemple, estos Xavi, Pepet i Pepeta que no estaven, ara estan incluïts. A veure, en filtrar, vale? Filtrar. Edat mínima, 20 anys. Edat màxima, pues 30 anys. I efectivament és que compleixen la condició. Més coses. Cercar. A veure, pues Xavi, val? Pues Xavi, efectivament, i res. I així tenim un script que interactua amb una base de dades DynamoDB en local. Tinc així el repositori en GitHub i res, el readme, el script, si acas, bueno, així està l'escript, pues el deixa per a que el pugueu veure, val? I res, utilitza comandes de tipo CLI de AWS, val? I bueno, fins així. Espero que hagi estat útil.